les desigualtats socials creixen, la pobresa creix, creix la bretxa social, ens allunyem d'Europa però el que evidència és que estem davant d'una situació d'emergència social. Eh? I aquesta situació d'emergència social es deriva del mal funcionament del mercat de treball, atur, precarietat de treball, eh, baixa qualitat de l'ocupació, empitjorament de les condicions de treball, augment de la bretxa salarial homes i dones, augment de la bretxa salarial eh, directius empleats, mal funcionament en definitiva del mercat de, de treball, també de les retallades en les polítiques públiques, deia amb però també les retallades amb la protecció social, les retallades amb tots els serveis que d'alguna manera haurien de corregir, atacar les desigualtats en origen. I el tercer element és l'existència d'una fiscalitat insuficient, però a més a més injusta. No només tenim una fiscalitat insuficient des del punt de vista de la menor pressió fiscal en relació a Europa que fa que tinguem menys recursos públics, sinó que també és una fiscalitat injusta on grans empreses i grans fortunes tenen un tracte molt favorable en relació a la mitjana de la ciutadania o a la mitjana de les empreses que contribueixen de manera més proporcional, però les grans empreses i les grans fortunes tenen mecanismes d'al·lusió fiscal, de frau fiscal també, importants que està fent que aquesta fiscalitat, que ja és insuficient per la pressió fiscal, acaba sent també injusta. No? Així veiem que augmenta la distància entre els més rics i els més eh, pobres. No? El 20% de la població més rica acumula sis vegades i mig eh, més recursos que el 20% de la població més, eh, més pobra. No? Eh, bueno, doncs aquí també és una dada preocupant. És precisament l'educació, la qualitat de l'educació, la universalitat de l'educació, el tractament diferencial de les situacions diferencials de les persones que arriben a l'educació un element que permet abordar la igualtat d'oportunitats, que permet combatre en l'origen les desigualtats dotant a aquelles persones amb un procés de creixement personal, petits, joves, de recursos de coneixement, d'informació suficients per incorporar-se plenament a la vida social i al mercat de treball. Si castiguem l'educació, estem castigant la possibilitat de la igualtat d'oportunitats en un context on hi ha molta pobresa i on la desigualtat social ha crescut. Si veieu, diguem, a l'informe, hi ha menys despesa social a Catalunya que amb el conjunt d'Espanya. Aquest, aquest és important, per la despesa social és que després diguem, marca tota una sèrie diguem, de d'aspectes de protecció. I, per exemple, hi ha hagut a Catalunya una caiguda de la capacitat adquisitiva del PIB per càpita més gran que Espanya. Que això no vol dir que el PIB per càpita de Catalunya sigui inferior al d'Espanya, és superior, però en canvi la caiguda que hi ha hagut durant aquest període ha caigut més a Catalunya el PIB per càpita que a la resta de, que el conjunt diguem d'Espanya. La precalitat en el mercat de treball, per exemple, és la que està generant les noves formes de pobresa. O sigui, no és, no és possible fer un anàlisi només de les desigualtats, parlant només de les desigualtats perquè, o de la pobresa, perquè sembla que caigui del cel, no cau del cel que ho de les polítiques i de la pròpia evolució del mercat de treball. I això es veu amb molta claritat. Quan veus el deterior del mercat de treball, veus amb el que diuen dels joves els nivells d'atur que tenen de temporalitat, de temps parcial, doncs evidentment s'explica que, que tinguin, amb el que diuen dels joves, tingui un nivell, diguem, de, de pobresa, 10 punts per sobre del de de que és la mitjana de la població.